Diputació de Barcelona. Sovint en els debats que realitzem, evidentment sempre parlem de diferents aspectes relacionats al comerç, però vam creure que algun dia també ho havíem de fer potser des d'una òptica diferent i tractant una realitat que al cap i a la fi és molt important al nostre país, com és la dels petits municipis. Sovint parlem en aquestes jornades de comerç i ho fem des de l'òptica de les ciutats grans, amb els seus eixos comercials i per tant des d'una òptica evidentment molt important en el país, però també molt concreta, i per tant a vegades oblidant també una altra realitat com és la dels petits municipis. Per tant al nostre país no hi ha una sola realitat, i quan mirem a les comarques de Barcelona veiem que hi ha un nombre molt elevat de municipis per sota dels 10.000 habitants, que nosaltres a nivell de Diputació considerem petits municipis, tot i que segurament quan parlem de petits municipis ens venen al cap municipis encara més petits. Per tant, dels 311 municipis, un 74% té menys de 10.000 habitants i un 58% té menys de 5.000, i per tant si miréssim també el nombre de municipis, el que també últimament s'han anomenat els micropobles, que estan entre 200 i 500 habitants com a màxim, també són un gruix important de la realitat municipal de les comarques de Barcelona. Creiem que el comerç, tot i ser una política sectorial, té una capacitat que encara hem explorat poc o que comencem a explorar més, una capacitat, de transversalitat molt clara, de barreja amb altres polítiques sectorials, com poden ser el tema de l'espai públic, el tema de la centralitat urbana i la promoció econòmica, o, potser de forma més clara, el tema del turisme, el paisatge, la dinamització o valorització del patrimoni, etc. Jo crec que això és molt important perquè significa valor afegit i crec que ho necessiten. Hostalric fa una reflexió i diu, ens estem quedant sense indústria textil, per tant hem de revertir cap al sector serveis, aquesta reflexió que tothom es fa a nivell de país. Com ho fem això? I al contrari de pensar, com estava explicant abans, que el nostre patrimoni ens ajudaria, el que vam pensar és dir, precisament el nostre patrimoni ens està generant un hàndicap, és a dir, com hem de vendre Hostalric al món? Som una ciutat medieval, a Catalunya el referent no és Hostalric, és a dir, ningú coneix Hostalric, sinó coneix Hostalric per un espai de pas, però mai perquè sigui realment una ciutat medieval important. Tots tenim Montblanc, tots tenim Poblet, tots tenim altres, Besalú, que ho està fent molt bé a la província de Girona. Doncs bé, vam començar a pensar d'alguna manera buscar un segell turístic, algú que ens diferenciés i que alhora pensés una mica amb la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Tampoc volem un turisme de masses, tampoc volem que el nostre municipi es destrossi, el que volem és, com deia en Francesc, un municipi net, ben endreçat, amb un urbanisme, amb uns espais públics com cal, i per tant pensar en això, en la qualitat de vida dels nostres ciutadans. I a partir d'aquí ens vam conèixer un moviment que s'està generant a nivell mundial, que és el tema de la Cheetah Slow, aquest moviment del Slow Movement, que es genera a partir d'una zona a Itàlia que és la Toscana i el nord de l'Umbria, i a partir d'aquí, escolta, tots recuperem les nostres tradicions, tots volem recuperar el nostre patrimoni, és a dir, tots ho estem fent en aquest sentit. I això, d'alguna manera, reverteix amb la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Per tant, des de l'Ajuntament el que estem fent és impulsant un projecte en aquest sentit. Tenim també un gran patrimoni natural, tenim el meandre de la Riera de Tordera, tenim unes zones naturals espectaculars, tenim una bona cuina i alhora tenim aquest patrimoni que nosaltres el veiem com un valor afegit. És a dir, primer vam fer la reflexió de com ens podem posicionar, com podem vendre'ns al món, que és una ciutat en la que es pot passejar, que està neta, que està en condicions, que la gent està tranquil·la, que pot menjar bé, que pot gaudir de la natura i que, per tant, tot això sota aquest paraigües de la Cheetah Slow, ciutats tranquil·les, ciutats en pausa, però alhora tenim el nostre valor afegit, que és la nostra muralla, que és el nostre castell o la nostra fortalesa, que és el que quan un visitant ve o pretenem que vingui per aquests altres conceptes, doncs li donem la sorpresa, la grata sorpresa de tenir tot aquest altre patrimoni cultural i arquitectònic, en el que estem fent esforços importants. Amb tot això vull dir, al final aquí estem parlant de comerç, que
Sens dubte, la massa crítica és important perquè un municipi tiri endavant. El que passa és que la massa crítica l'hem d'emmarcar en un projecte, en aquest cas nostre, de qualitat de vida. No volem que vingui qualsevol, el que volem és que vingui gent amb ganes de gaudir de tots aquests aspectes que podem oferir des del nostre municipi. Quan vam iniciar el projecte, en els 12 municipis, només 2 tenien associacions de comerciants, i eren els 2 municipis més grans. Amb la intervenció de l'administració local a través de la Mancomunitat se'n van constituir 2 associacions més, dels quals cobríem 4 dels 12 municipis, i vam intentar per activa i per passiva que els petits municipis de menys de 2.000 habitants creessin les seves associacions de comerciants. Va ser impossible. Per què? Dues contestacions que ens deien els comerciants. És que jo estaré a la Junta fins que em mori, perquè no hi haurà ningú més en el poble que es vulgui implicar en la gestió de les associacions de comerciants. En veure aquest panorama vam estar 4 anys intentant i vam fer una reflexió, vam dir, ens estem equivocant. És que igual pretenem que hi hagin 8 associacions de comerciants més, quan els comerciants, si nosaltres els empenyem i ells no volen, no ens respondran. De què ens servirà fer polítiques comercials amb ells? De res. Llavors, el procés va anar evolucionant, l'administració local va intervenir, els va facilitar totes les campanyes promocionals en tots aquests comerços de petits municipis que no estaven associats per despertar-los una mica el cuc i per tal de donar-los una formació, una informació i una promoció per tal d'incentivar-los. Han passat 5 anys en què l'administració ha liderat tot aquest procés d'assessorament a les associacions, però ara tocava fer un canvi. Tocava que l'administració fes un pas enrere per deixar pas en el lideratge de les associacions de comerciants. Un cop l'administració local va fer aquest pas enrere d'acompanyament, però no de lideratge, el paper que va adquirir va ser de bolcar-se en aquests programes que comentaven de desenvolupament i comerç. Si deixem que el comerç faci la seva funció, de quina manera el podem acompanyar? I aquí ve com s'interrelacionen les associacions de comerciants amb tots aquests projectes de desenvolupament i comerç. Inicialment l'administració és la que planteja, la que té l'estudi, la que té les idees, la que ha d'obtenir els recursos, però no ens podem oblidar que està fent un treball pel comerç i per tant, tard o d'hora, si el comerç obté un benefici econòmic, també n'ha de participar. I això costa molt de fer entendre. Perquè és un, no, és que ja el meu ajuntament ja ho farà. O, oita, si a mi que m'omplin les places de gent i que em facin passar 100 persones per de la meva botiga i si m'interessen i m'entren a comprar, doncs llavors ja l'arreglaré. Però primer que faci l'Ajuntament. I això crec que hi ha una part que sí que l'ha de fer l'administració, però una part que també l'han d'implicar-s'hi les associacions de comerciants. Jo crec que aquesta tipologia de municipis el que li costa arribar i a verbalitzar és a fer política pròpia de comerç i aquí fins i tot ho hem acabat dient, no? El comerç acaba sent tot, l'activitat econòmica, l'activitat per intentar renéixer els centres històrics, per intentar consolidar allò que és feble. En el cas del govern i en el cas també dels altres governs que interactuen amb els governs municipals, amb els ajuntaments, aquest compartiment estanc encara es veu això molt més transversal. Quan fas una visió general, jo me n'adono de 2 coses. Que aquests compartiments que tenim les diferents administracions ens parlem relativament poc, i això és una constatació que vosaltres com a beneficiaris ho deveu detectar i ens ho detecteu fàcilment. Parlem poc intraadministració i també de la mateixa administració i fora amb les altres administracions, per tant ens costa moltíssim lligar treball sectorial. Sí que hi ha un esforç, i en el nostre cas que som el departament que coopera amb tots i cada un dels ajuntaments del país, amb intentar quan veus un element, una intersecció sectorial que interessa una altra unitat, passar-la, demanar l'opinió i en molts casos intentar que la resposta d'aquella opinió vingui abans de prendre la decisió. Aquesta proactivitat s'acaba cristal·litzant això, en fer consorcis, mancomunitats, etc. Moltes vegades allà jo no puc arribar. Doncs posar-nos d'acord atenent que a l'altra banda tenim els alcaldes, alcaldesses, els electes que són molt proactius, acostuma a ser un esforç que no sempre acaba arribant a bon port. La 7a convocatòria que ahir es va fer pública de la llei de barris
el programa Viure al Poble, que el vam presentar la setmana passada i que es van acollir 26 municipis de menys de 2.000 habitants, actuacions en FER, amb el Pla Únic, xarxa de municipis de qualitat. Acabes tinguent allà una multitud d'actuacions que tenen a veure amb el comerç, en municipis petits i mitjans, molt poc identificades com a política comercial estrictament. Sí que al darrere hi ha, i quan tu tens 5-10 minuts per acabar interrogant, interpel·lant d'aquella iniciativa, te n'adones claríssimament que al darrere hi ha política comercial, lligada en molt cas també a la política turística, que aquí també van sortint i van tinguent col·lisions també. En el cas concret de la població de Cardona, doncs bé, com és lògic, les seves circumstàncies fan que nosaltres haguem pres consciència molt més clara probablement que en altres indrets. Quines són aquestes circumstàncies? Podríem dir, entre cometes, d'alguna manera aïllament de la població de Cardona en el territori. Estem a 30 quilòmetres de Manresa, a 17 quilòmetres de Súria, a 20 de Solsona, difícilment una realitat municipal com una població de més de 5.000 habitants, molt pocs més, com Cardona, tingui unes condicions d'aïllament, segurament es produeix en altres indrets. Per tant, aquest és un fet concret. Les necessitats d'abastir aquesta població, les necessitats de que aquesta xarxa capilar s'estengui fins als 50 metres del domicili, doncs evidentment és molt més important en aquests indrets, probablement a Sant Joan de les Abadeses parlaríem d'una cosa semblant, que no pas, què sé jo, doncs, amb una població propera, per posar un exemple que jo conec molt bé, doncs Callús, que està a escassos 10 quilòmetres de Manresa o menys. Per tant, la nostra realitat és la quina és i, per tant, hem d'aprendre-la i dissenyar les polítiques que siguin necessàries per enfortir aquest sector. Per altra banda, la història econòmica de cada població és la quina és i nosaltres venim d'una història bastant dramàtica, bastant tràgica quasi bé. Nosaltres, algú pot considerar que Cardona només tenia una activitat econòmica que és la més coneguda o la que ha transcendit més a l'opinió, que és la mineria. Res més lluny de la realitat. Cardona tenia una realitat econòmica molt diversificada i molt potent. Què va passar? Doncs que teníem uns sectors que tenien mala peça al taler i que es van anar morint tots una darrere l'altra i que finalment va quedar exclusivament l'activitat minera i que aquesta activitat minera va fer llufa a l'any 90 i a partir d'aquí ens hem quedat amb una mà davant i una altra al darrere. Hi ha hagut una caiguda de la població important i què passa? Doncs que el sector comercial és un sector poruc, és un sector que no és revolucionari i per tant davant d'aquesta baixada d'aquesta població que ha fet el comerç subsistir. I per tant aquesta realitat nosaltres l'hem de tenir molt present i desenvolupar també polítiques per tal de donar respostes a aquesta situació d'estancament que es troba al municipi. I a partir d'aquesta realitat nosaltres no és que haguem sigut transversals, és que no ens queda cap més remei que ser transversals. El nostre objectiu com a equip de govern, i portem 11 anys treballant-hi, és precisament revitalitzar tots els sectors de l'economia. Les poblacions no viuen per arte de birli-birloque. Si no hi ha una activitat econòmica que sustenta aquestes poblacions, no hi ha població. I si no hi ha població, no hi ha serveis. Per tant, aquest és el nostre objectiu. Crec que sí que les polítiques necessiten millorar i per poder millorar crec que el que cal és que aquestes polítiques llegeixin millor les necessitats que tenen aquests municipis petits en relació al comerç. Perquè hauríem de respondre algunes preguntes. Per què necessitem el comerç? Per què el volem el comerç? Per què ens cal? I una primera resposta seria per atendre les persones, els veïns i veïnes que viuen en el municipi. El comerç el volem per això. I amb això n'hi ha prou pel comerç, pel teixit comercial del nostre poble, dels municipis petits? Potser sí, potser hi haurà municipis que sí, potser n'hi haurà que no. Potser hi haurà algun empresari d'un comerç petit que serà més actiu, proactiu, i tindrà més neguit i tindrà o prendrà altres iniciatives per fer que la seva botiga, el seu negoci, li rendeixi millor. És veritat que venim d'on venim, és veritat que la majoria
del teixit comercial, doncs li falta encara molta formació, i molta formació especialment amb l'orientació de màrqueting. Llavors, aquestes polítiques necessiten millorar. Crec que en la pregunta, tal com la tenim llegida, doncs hi ha alguns elements que són molt clars en relació als municipis mitjans, no? Tot el que serien els eixos comercials, això en un municipi petit no m'ho sé imaginar. És a dir, hauríem de saber fer una certa abstracció d'això que hem fet bé en els municipis mitjans, una certa abstracció, i veure quins serien els equivalents, quines serien les polítiques equivalents a fer en aquests municipis petits. A França ens porta molt avantatge. Hi ha molts de municipis petits a França i la majoria d'aquests municipis petits estan cuidadíssims, de cara als que hi viuen, però també de cara als que hi anem, en fi, passant per allà, fent qualsevol tipus d'activitat. Aquesta cultura del detall, aquesta cultura de vetllar perquè la botiga, el carrer, la plaça ens llueixi, el que convingui, des de posar-hi flors fins fent que els aparadors que entrin pels ulls i que et convidin a entrar, que et cridin a entrar a la botiga. Aquesta cultura del detall, tant en l'espai públic com en la botiga, crec que necessita millorar molt, i no sé, crec que hauríem de reflexionar-hi, perquè des del punt de vista turístic, doncs amb la mesura que tinguem aquest endreçat d'aquests espais urbans petits però d'alt valor, crec que el visitant s'hi sentirà bé, estarà a gust i tornarà i anirà més. A la plaça Tetuan hi havia un bar Rodri d'aquests que es plantejava, es deia el Cosmopolita. Aquest bar, que de Cosmopolita només tenia el títol, va canviar en 4 mesos només i va acabar oferint, després d'aquests 4 mesos, brunch, el breakfast i lunch dels anglesos. Per què? Perquè d'allà sortia, metres allà a la cantonada, l'autobús que et porta a l'aeroport de Vilobí d'Onyar a Girona, on opera Ryanair. Per tant, doncs, de vegades aquesta mirada atenta al lloc que un municipi petit per la massa crítica permet, i que l'alcalde s'hi referia, està a sobre, saber quins carrers o quins comerciants entenen aquest missatge, quins tenen més dificultats. Jo ho posaria en la banda dels avantatges o de les oportunitats d'un tipus de gestió més quasi cara a cara, que pot facilitar segons quins processos, no? Dir que des de l'Ajuntament d'Hostalric estem agraïts de poder haver estat aquí i explicar la nostra experiència, que hem potenciat l'equip de promoció econòmica per intentar ajudar els empresaris i els emprenedors de futur. Penseu que un dels jaciments d'ocupació més propers i relativament més fàcils de poder engegar és el fet de l'autoocupació, i per tant des d'Hostalric el que estem fent és això. Per tant estem potenciant polítiques en aquest sentit i intentar estar al costat dels empresaris i dels emprenedors perquè el municipi surti davant. Les administracions que estan aquí presents, doncs, continuar-los animant per treballar en projectes transversals i millorar la comunicació, perquè a última instància
petits municipis, o els municipis no tan petits, són els que en patim les conseqüències i a vegades bastant importants i greus per manca de transversalitat, i això també és un tema que a nivell de comerç s'ha plantejat en molts debats. I per últim, doncs, la importància de treballar en projectes conjunts i buscar sinergies sota les pedres que n'hi ha en els municipis. La realitat municipal i la realitat demogràfica del mapa municipal de Catalunya s'ha decidit des de fa anys, des de la darrera intentona d'intentar canviar-lo, que no es canviarà, i sembla que aquest mapa en el procés més immediat no el canviarem. Per tant, continuem tinguent 1.000 actors com a mínim per actuar, dels quals amb 2 mandats municipals, eleccions any 99, eleccions ara 2007, en els seus cartipassos municipals hem passat d'aproximadament la paraula promoció econòmica comerç amb les seves regidories d'unes 250 a uns 500 municipis que hi figuren. Per tant, és evident que en 8 anys l'axioma, la línia estratègica, la paraula promoció econòmica o comerç figura amb una intensitat més alta. Per tant, és evident que com a política pública no explicitada ja hi devia ser abans, però explicitada ara i és de forma molt més intensa. Tenim l'estranya pretensió de ser ciutadans de la mateixa categoria que els metropolitans i, per tant, reclamem el nostre dret a equivocar-nos, el nostre dret a tenir polígons industrials, el nostre dret a utilitzar el nostre territori de la manera que nosaltres creiem, evidentment sense fer barbaritats, i tenir una oportunitat a viure senzillament, no exclusivament com un fenomen digne de ser visitat, com un parc temàtic, sinó que pretenem ser alguna cosa més. Per tant, la política de foment de l'activitat econòmica de l'Ajuntament no es limita exclusivament a fomentar el comerç, el turisme, és una acció extra, és una acció complementària de totes les accions per fomentar l'activitat econòmica. L'activitat econòmica en majúscules, perquè tenim dret a tenir aquesta activitat econòmica. Jo diria, hem parlat de la llei de barris, no? Hem parlat de la llei de barris i potser aquesta és una llei que va néixer i se li va posar aquest nom, però que ha fet moltes altres coses que això. I jo voldria posar èmfasi en aquesta llei de barris, perquè no la teníem i després l'hem tinguda. M'agradaria molt, ara expresso un somni, m'agradaria molt que en aquestes taules de treball que estem fent estratègies de promoció, estem discutint com ens presentem al món, com se'ns coneix millor, obrim les ments, cobrim les ments. És a dir, que asseguts mentre discutim de tot això, uns i altres, alcaldes, regidors, d'un color, d'un altre color, obrim les ments vol dir que mirem una miqueta més enllà de l'estricte terme municipal per resoldre els problemes que tenim en comú, perquè això és el que ens costa molt de fer, de veritat, ens costa massa, i crec que sent lògic que sigui així, en canvi està sent un impediment per avançar més ràpid en plantejar propostes que en el mig termini puguin donar més bons resultats en termes de promoció. Diputació de Barcelona.